La gent s'apropa aquí i s'interessa una mica pel que estem fent, pel que estem promocionant. Molta gent deixa una petita frase, deixa una mica de cosa per veure què sent sobre Catalunya i amb això és un fet de proximitat que valorem molt positivament. Els hi diem que és molt important que col·laborin amb nosaltres amb activitats com el voluntariat per la llengua o el CADEM, que properament iniciarem aquí a la Garrotxa, i els hi demanem bàsicament la col·laboració i que es facin socis. Perquè és un moment que Catalunya necessita d'algú que potser ajudi i doni respostes una mica, ja que els moments polítics són una mica complicats. Doncs avui som aquí per estar amb vosaltres, però sobretot per demanar-vos que vosaltres estigueu amb nosaltres. No ens cansem de dir-ho. Feu-vos socis d'Òmnium, és importantíssim. Per tot el que fem i per tot el que volem fer. Fes-te soci d'Òmnium. Perquè us necessitem, perquè volem que aneu vinguent a les nostres activitats. Per defensar la nostra llengua, per defensar la nostra cultura. Col·laborant amb una entitat que defensa la teva llengua i el teu país. Però sobretot que us feu socis per Catalunya. Ara més que mai, feu-vos socis d'Òmnium. Defensa Catalunya. Defensa Òmnium. Catalunya!